tot seguidet, tot seguit així. Passes a poc a poc, apuntar, amb el Jordi? 3, una que ja baixa, 4 i a dalt. Si de delante pasa por aquí, se levanta, ya se ha ido. Por aquí, ahí, ya se ha acabado. Que ya se ha acabado, pero tío. Mira, fas així, no, mira, fas així. Vale, què us sembla les zones de trial? Bueno, aquestes d'aquí una mica difícils i després baixar encara no les he mirat, però segur que estan molt bé. Sí? Molt xules. La veritat és que les de verd em semblen com de blau, però bueno, estan molt xules. Sí? Heu vingut altres vegades aquí a Corbera? No, no, És el primer cop? I us agrada o què? Sí. Sí? Doncs ja hi tornarem, no? Sí. Pilots petits d'iniciació i a la B començaran per la 1. A l'acabar la zona 2, totes les categories passeu per la taula per fer el control de pas. A l'acabar la segona volta. Ara no et quedis aquí, ara ja la roda darrere és una final. Vinga, va, ràpid. Mira, no passa res. Vinga, va. Va. Hòstia, noia, vinga, va. Amunt. Vinga, cap allà. Cap allà, cap allà. Com veus el trial d'aquí de Corbera? Com l'has vist la gent, els nens? Bueno, doncs molt bé, és una alegria, no?, venir aquí i veure com el motoclub treballa i continua amb aquest trial, jo crec que és molt important. La majoria dels pilots catalans doncs, hem començat aquí i bueno, és bo veure doncs, que encara hi ha afició, que hi ha nens, que hi ha gent nova i bueno, molt bé. Creus que la moto elèctrica ha facilitat que hi hagi més nens que comencen més aviat? Doncs m'ha sorprès perquè ni ho sabia, no? I avui he vist moltes motos elèctriques, se'm fa estrany, però bueno, segur que probablement ajudi, no ho sé, jo crec que al final és una mica el mateix, però amb una moto diferent. Quin consell els donaries a aquests nens que tot just comencen ara? Bueno, sobretot que disfrutin, no?, que és del que es tracta quan tots comencem. Després, si la cosa ja va més en sèrio, doncs sí que és esforç i sacrifici, però sobretot jo crec que l'objectiu principal ha de ser passar-s'ho bé. Quin és el teu pròxim projecte? On aniràs a córrer ara? Doncs ara la pròxima cursa és a Finlàndia, al juny, i Finlàndia i Suècia, que comença el Mundial d'Enduro ja. Moltes gràcies. Gràcies. Com has vist la jornada d'avui? La jornada d'avui, Lluís, ha estat una jornada fantàstica. Tenim un sol meravellós, moltíssima canalla de cantera, 42 inscrits, estem força contents. Hi ha tots els nivells? Bueno, tots els nivells no, perquè so que hi ha alguna altra prova per aquí a Catalunya aquest cap de setmana i el nivell vermell ha quedat amb representació només d'un membre.
els blaus 5 i això doncs, bueno, treu aquella part d'emoció del torneig, no? A partir d'aquí doncs, bueno, hem disfrutat veient els petits afrontant les diferents proves. Què representa pel motoclub aquesta prova, aquest trial? Per nosaltres és un prestigi poder-la editar, a part de ser ja la 22a edició, la d'enguany, i això demostra que som un bon club, estem en un bon poble i tenim el que necessitem per poder-ho fer. Així que molt bé, molt contents. I el nivell dels pilots aquest any? El nivell aquí és variopinto, perquè això de les elèctriques et confon molt, però els nanos, si més no, hi tenen voluntat i foten ganes i cop de gas, així que veiem una cantera ferma. Molt bé. No paris. Bé. Obre més les cames i cos enrere. ¿Qué representa para el ayuntamiento que el motoclub organice un trial? Bueno, tener a una entidad como el Motoclub Corbera, con la cantidad de aficionados que hay del motor en Corbera, pues a nosotros nos parece una actuación muy positiva, y que hayan montado esta competición a nivel de Campeonato de Cataluña de Trial de Nens amb una alta inscripción ja nos presenta, bueno, una gran iniciativa y que el motoclub tire endavant. ¿Ayuda a conocer el pueblo? Sí, el Motoclub Corbera y la competición en sí no deja de venir gente de todo el territorio. Viene gente de Cataluña, pero incluso están viniendo pilotos de Francia o del País Vasco. Entonces no deja de poner Corbera en el punto de mira de la competición del motor.